La ciutat d'Almussafes compta ja amb dues estacions públiques de recàrrega elèctrica. La inversió per a instal·lar-les supera els 11.000 euros, dels quals el 80% ha estat aportat per l'Institut Valencià de Competitivitat Empresarial. La recàrrega té una durada d'una hora i ofereix una autonomia de 130 quilòmetres. L'objectiu del nou servei és fomentar la compra d'aquest tipus de vehicles i conduir el municipi cap a un futur més sostenible amb el medi ambient. I la idea és anar incorporant-nos a aquest canvi que sí o sí va vindre en pocs anys de transformació, una transformació molt gran del sector de l'automoció, que tots hem de tindre clar que ha de ser una transformació el més flexible possible, perquè a aquesta comarca i sobretot al nostre poble li afecta i l'afecta en profunditat, perquè sobretot hem de mantenir els llocs de treball en la factoria i en les empreses auxiliars dels nostres polígons, però indudablement el canvi se va efectuar, jo crec que la factoria se va adaptar ràpidament, i hem de convertir això en algo que siga pues, un avantatge i no algo que ens pugui perjudicar. A hores d'ara s'estima que Almussafes compta amb unes 3 unitats d'aquestes. Un dels inconvenients a l'hora d'adquirir un vehicle elèctric és el seu cost. El regidor d'Urbanisme, Andrés López, confia en que això acabe no sent un problema. Però pensem que a partir d'ara pues, n'hi haurà pues, una major demanda d'esta tecnologia i sobretot un major compromís mediambiental del ciutadà i sobretot la possibilitat de que si els preus continuen la tendència de baixar, pues, que siguin una realitat en un futur molt pròxim. Encara que el preu pot ser privatiu, es duen a terme altres mesures que busquen fomentar la compra. A més de la possibilitat de la recàrrega de vades, els propietaris dels vehicles també tindran avantatges fiscals. Mira, en les últimes ordenances fiscals que aprovarem en octubre, aprovarem el 50% d'estalvi de reducció en l'impost de circulació per cotxes híbrids durant els primers 5 anys i el 75% de cotxes totalment elèctrics en l'impost també de circulació. Total 50 i 75% per a cotxes híbrids i cotxes elèctrics durant els primers 5 anys. Almussafes compta amb un tercer punt de recàrrega, però d'ús privat, ja que en 2019 es preveu augmentar la possessió de vehicles elèctrics per part de l'Ajuntament. En el pressupost de l'any 2019 s'ha contemplat una partida per a que a partir d'ara, sobretot les motos, s'han comprat dos motos, dos per a la policia local i possiblement una per a protecció civil, i seran elèctrics. I conforme puguem, pues, aniran incorporant nous vehicles totalment elèctrics en el poble d'Almussafes. El compromís d'Almussafes amb la sostenibilitat és ferm. Prova d'això és que també s'han realitzat altres inversions en tecnologia que garanteixen aquest compromís. Pues dels últims 3-4 anys s'ha fet també instal·lació de llum LED, que considera també pues, que dins del món de la innovació i també sobretot de l'eficiència energètica pues, suposa un major estalvi de cara a les arques de l'Ajuntament i, com estava dient, pues, un major compromís mediambiental amb els nostres veïns i sobretot amb, pues, amb el litoral valencià, sobretot perquè tenim molt proper la Marchal. Amb aquesta instal·lació, la ciutat d'Almussafes ja apareix en el mapa de recàrregues elèctriques. En la província de València es calcula que hi ha més de 150 estacions d'aquest tipus.